En aquest Consell Consultiu hi ha diferents departaments del govern, també tot el món local, ajuntaments, diputació, a l'àmbit d'ensenyament, universitats, també entitats i associacions importants que tenen un pes en salut pública. I el que hem fet en aquesta presentació, que és la primera que es fa arreu de Catalunya, és posar, valorar quines són les necessitats del nostre territori. S'ha fet un diagnòstic amb una sèrie d'indicadors i a partir d'aquests indicadors que s'han presentat el que es farà serà comissions de treball, comissions tècniques amb professionals per tractar aquests àmbits. En aquestes properes setmanes el que farem serà amb el llistat que ha sortit aquí d'aquest debat que hem tingut en aquest procés avui consultiu, doncs farem el llistat i començarem a treballar-hi amb aspectes concrets del nostre territori. Ha sortit temes com l'envelliment de la població, que cada vegada també el despoblament també és un dels temes que tenim aquí presents, l'accidentalitat de les nostres zones de muntanya, que de vegades no venen, no són en persones que són del territori, sinó que succeeixen a persones que venen a practicar esports de muntanya aquí al Pirineu. El tema de l'alcoholisme entre la gent jove, del sedentarisme, també s'ha valorat que també és important que no només la gent faci esport, sinó que la gent no sigui sedentària. Hem fet un llistat bastant ampli, d'aquest llistat el que farem la proposta als membres d'aquest Consell i després a partir d'aquí treballarem amb comissions tècniques i portarem persones expertes per anar veient des de tots els àmbits d'actuació, des del govern, des d'institucions diverses com també són els ajuntaments i les associacions, com es treballaran aquests àmbits i de cara a millorar-los aquí al nostre territori. Quin aspecte? Del que ha anat sorgint és el tema de l'envelliment de la població. I clar, aquest envelliment també s'ha de, no només s'ha de valorar en el sentit que pel que fa a la salut pròpia de la persona, sinó també el que té a veure amb el tema d'aïllament de les persones grans. Llavors, per això dic que s'ha d'abraçar àmbits molt amplis perquè hem de veure aquest aïllament, també com el podem revertir, tot el tema de salut amb aquestes persones, també com arribar-hi de manera més eficient i potser és el que més s'ha posat damunt de la taula. Amb la qual cosa no s'han tractat temes específics de salut, sanitaris, sinó de salut en el seu conjunt, perquè a més el que les dades demostren és que el 80% de les actuacions que les persones reben de cara a la seva salut no ve del món sanitari, sinó que ve dels hàbits, dels costums, del seu dia a dia, del seu entorn, de les seves relacions. Amb la qual cosa avui ens hem centrat en tot el que seria salut pública, amb aquest 80%, com millorar-lo i com fer-lo, això, que sigui... Bé, el que hem fet és un debat participatiu molt obert. De fet, és la primera vegada que es fa aquest Consell Consultiu a nivell de tota Catalunya. A partir d'aquí es realitzaran els altres 7, n'hi haurà 8 a tota Catalunya. I la mateixa Secretaria de Salut Pública ha quedat molt satisfeta per tota la participació del propi Consell, perquè cadascú des del seu àmbit ha anat comentant totes les especificitats del seu territori. Aquí hi havia gent de totes les comarques de Catalunya, del Pirineu, amb la qual cosa cadascú ha explicat una mica més les seves especificitats. A Cerdanya, per exemple, que ha sigut tot el tema d'esports de muntanya, de l'accidentalitat, potser aquí més a la nostra zona d'Alta Ribagorça, Pallars, el tema de l'envelliment. Hi ha tot un llistat bastant ampli i que serà a partir d'aquest que després seran les comissions tècniques que es faran a continuació, les que triaran que es posaran a treballar de forma ja plena. Quan anem a continuació, a quin termini estem parlant? Sí. En aquesta propera setmana el que farem serà un correu electrònic de comunicació de totes les persones que formen el Consell i a continuació el que es farà
des d'aquesta setmana pròxima mateix, a la que es comencen a recollir totes les aportacions, doncs amb la Secretaria de Salut i la mateixa delegació, el que farem serà una proposta de temes i els que siguin, que es considerin més interessants seran els que després es portaran amb aquestes comissions tècniques i seran els que es començaran a treballar amb persones expertes, amb persones amb alcaldes, regidors, gent de departaments dels diferents departaments de la Generalitat i totes les persones que creguem que poden afegir i que puguin aportar puguin fer aportacions positives. Aquí el que es busca és un enfocament per aconseguir millores en el terreny de la salut completament diferent de l'habitual. Defugim bàsicament de tot el que és el sistema sanitari, etc. I el que intentem és que les polítiques que fan els diversos actors, el Departament d'Interior, Ensenyament, els ajuntaments, els consells comarcals, que sabem que acaben tenint un impacte positiu o negatiu en salut, doncs es coordinin i es potenciïn al màxim, no? Llavors, de la reunió que hem tingut aquest matí, que a més era la primera que fèiem a Catalunya, primer de tot, destacar una participació extraordinària. La gent ha participat moltíssim, han donat moltes idees, evidentment un coneixement del territori que nosaltres des dels serveis centrals no podem tenir i per tant ho valorem altíssimament. Crec que han sortit unes quantes idees que ara s'hauran de treballar, la delegada del govern sobretot les haurà de treballar i proposar i crec que d'aquí poden sortir resultats positius amb el termini que ens hem marcat, que és aproximadament tenir resposta pels grups de treball dintre del mes de juny, una cosa així. Aquestes particularitats Quan s'ha fet la revisió de les dades principals, una de les coses que més destaca, evidentment, és la poca densitat de la població, l'escampada que està i els nuclis relativament petits i relativament aïllats que hi ha i un envelliment notable de la població. Jo diria que aquests són els fets més importants. A partir d'aquí, segurament, comentàvem abans amb la delegada, no és el mateix les circumstàncies que poden haver-hi a l'Aran que les de la Cerdanya, que les del Ribagorça i segurament això implicarà que hem de fer grups específics persones concretes. Han sortit alguns temes, com per exemple tot el tema que gira entorn de l'envelliment i la problemàtica que pressuposa l'envelliment, millora de condicions i tot aquest tipus de coses, habitatge, etc. Ha sortit el tema d'addiccions, també bastant enfocat sobretot a joves, però també a població en general, alcohol i altres tipus d'addiccions. Ha sortit el tema de la possibilitat de la utilització de noves tecnologies per millorar aquest aïllament que pugui haver-hi a diversos nivells. Jo crec que han sortit unes quantes coses força interessants en aquest aspecte, però aquestes possiblement han sigut les més potents. L'abast podria ser molt ampli. Aquí jo crec que s'ha fet un primer abordatge interessant. Aquest mateix problema demogràfic que tenim a nivell de població el tenim a nivell de serveis sanitaris. És difícil reclutar professionals que vulguin viure al Pirineu. És difícil. Els que ja hi ha van envellint. Què hem de fer d'alguna forma? Intentar suplir això buscant formes d'apropar el professional en el pacient, a la població en general. I això és l'utilització de les tecnologies. La tercera edat, els avis, que puguin estar més... Un dels elements que produeix la disminució de la demografia, el fet que molta gent marxi cap a altres llocs, fa que la xarxa social de recolzament als avis vagi afablint-se. Si això ho podem substituir amb eines com poden ser la videoconferència, com poden ser eines d'aquestes, això poden ajudar molt notablement, tant per vigilar-los i estar-hi atents com per trencar l'aïllament. Això pot fer molt.